bon dia a tots i gràcies per connectar-vos a aquest esmorzar energètic en el qual parlarem de comunitats energètiques en zones industrials. Comentar-vos que aquesta és la tercera sessió del cicle d'esmorzars energètics organitzats per la Diputació de Girona, en els quals estem parlant amb experts que estan impulsant en el nostre territori comunitats energètiques en diferents sectors. I també així podem parlar de les iniciatives que estem treballant des de l'equip d'oficines de transició energètica de la Diputació. Recordar-vos que aquesta sessió quedarà gravada i la podreu veure en posterioritat i també comentar-vos que com que l'esmorzar és un format així curtet, no es poden realitzar preguntes a través del xat, però si teniu alguna consulta doncs podeu contactar-nos als tècnics de referència i ja us respondrem, us posarem en contacte amb els ponents que avui ens acompanyen. Primer de tot em presento, pels que no em coneixeu, jo soc la Marta Pagès, soc la tècnica de l'Oficina Comarcal de Transició Energètica del Gironès, des de la qual estem impulsant projectes d'energies renovables en general, eficiència energètica, mobilitat sostenible i estem impulsant diferents iniciatives de comunitats locals d'energia. En aquest sentit, recordar-vos que des de la Diputació de Girona estem treballant amb més de 100 municipis de tota la província per impulsar projectes de comunitats locals d'energia, de les quals 18 les trobem aquí a la comarca del Gironès. Aquestes comunitats bàsicament es basen en agrupacions on els ciutadans, les empreses i les administracions locals es poden unir per compartir energia produïda en el propi municipi. Aquests projectes són un gran repte, ja que suposen un canvi en el model energètic actual, passant des de l'actual sistema passiu i centralitzat, basat sobretot en energies fòssils, cap a un nou model distribuït i renovable, on el que volem és que els veïns siguin l'element clau i tinguin el control de l'energia que generen i també la que consumeixen i ens permeten així avançar en el camí de la transició energètica. Fins al moment, gran part d'aquests projectes es basen en un model que hem tirat endavant en col·laboració amb els ajuntaments, en els quals es realitzen instal·lacions solars fotovoltaiques en equipaments públics i obren un concurs per tal que els veïns que es troben en un radi determinat d'aquesta instal·lació es puguin connectar a aquesta comunitat energètica. En aquest sentit, creiem que en paral·lel a aquest model i també per fer-lo evolucionar, és molt important impulsar aquestes iniciatives en el sector privat i en concret en les zones industrials, on normalment, com tots sabem, els consums energètics són elevats, per tant les emissions de gasos d'efecte hivernacle també, i a més, normalment hi ha una gran superfície disponible per la instal·lació d'energies renovables i en concret de plaques solars fotovoltaiques. Per aquest motiu i en aquest context, avui ens trobem Fem el Cafè amb la Montserrat Ambrós, la gerent de l'Associació d'Empresaris Bufalvent de Manresa, i en Jesús Teixidor, l'enginyer industrial de l'empresa Suno, des dels quals han treballat per impulsar una de les primeres comunitats energètiques en el sector industrial de tot Catalunya, la comunitat energètica de Manresa Il·lumina. En aquest sentit, bon dia, Montserrat, i bon dia, Jesús. Primer de tot, us demanaré si podeu fer una breu presentació de qui sou, d'on veniu i una mica el paper que heu tingut en la posada en marxa d'aquesta comunitat. Bon dia. Començo jo, Jesús? Sí? Vinga, em dic Montserrat Ambrós i bé, jo soc la persona que gestiono l'Associació d'Empresaris de Bufalvent, els Trullols, Pont Nou i els Dolors de Manresa, que són els polígons industrials que té la ciutat en aquest moment. Totes 4 entitats tenen, tots els 4 polígons tenen entitat de gestió, que és l'associació, i totes es gestionen des d'aquí, des de Bufalvent, on tenim un local i de més. Cada junta directiva funciona de forma independent, cada polígon treballa de forma independent, cada polígon té la seva casuística i la seva preocupació, però hi ha alguns projectes que es desenvolupen en comú i aquest de la comunitat és un. Aquest projecte és de polígons, no és només de Bufalvent, sinó que és de polígons. Merci, Montserrat. Doncs Jesús, si ens vols també presentar una mica. Jo soc Jesús Teixidor, soci de Suno Enginyeria. Suno som una cooperativa que treballem per desfossilitzar l'economia i sobretot estem molt centrats en la part tèrmica d'això, de
de processos industrials i també del sector terciari, domèstic i tot plegat. Llavors, nosaltres, al ser cooperativa, veiem que això de les comunitats energètiques és tan transversal i tan gran que sols, evidentment, no hi podem arribar. Llavors, ens vam ajuntar amb un grup de 4 cooperatives més i vam constituir el que és una cooperativa de segon grau, que és E-Plural, que és qui ha acabat donant servei al polígon de Bufalvent i ha ajudat a crear la comunitat energètica de Manresa i Lumina. Llavors, dins del grup aquest d'E-Plural, que hi ha EPI, hi ha dos enginyeries, EPI i Arquenova, hi ha una cooperativa de consum que és Som Mobilitat i després hi ha una consultoria que és Tàndem Social. Veient que això de les comunitats energètiques, inclús així, o sigui, que hi havia molt de potencial, però sí que vèiem que feia falta recursos per començar a engegar coses, perquè són viables, però sempre veiem que costa engegar. Llavors, el que vàrem fer va ser demanar un projecte singulars al Departament d'Economia Social, juntament amb Som Energia i Copteps, i vam constituir el paraigues de Som Comunitats, que és amb el que estem treballant ara per desenvolupar tot el que són comunitats energètiques. Una presentació una mica així. Sí, no, molt interessant. Sí, no, Jesús, molt interessant. Situar una mica. Sí, gràcies per situar-nos, perquè més, com bé dius, els projectes de comunitats energètiques són molt transversals, afecten a molts aspectes i, clar, són complexos. I en el cas de Bufalvent, crec que val molt la pena explicar-ho, perquè surt el mateix, hem treballat així com molt descallimpada dintre el polígon. La cooperativa que més hi ha treballat ha estat EPI i Tàndem, que avui no poden ser aquí, però que al final hi hem treballat com a grup i per això heu treballat en val la grup, pena no? situar-ho. D'acord, merci. En aquest sentit, primer també per situar-nos a tots i per als que, si algú no ho acaba de tenir clar, Jesús, ens podries definir una mica què entenem quan parlem de comunitat energètica, sobretot focalitzada en el sector industrial? És a dir, quines activitats podrien realitzar les empreses, quines no, i una mica també la diferència amb l'autoconsum compartit com a tal. Sé que són moltes preguntes, però si ens pots fer així també una mica Sí, aquí podríem estar xerrant tota l'estona, si tenim una hora dedicada a aquesta pregunta i poder encara no acabaríem. Crec que és superinteressant i que val la pena fer-la perquè ens fa pensar moltes coses. Una mica tenim les dues directives europees que ens classifiquen les comunitats d'energies renovables, comunitats energètiques que ens acaben tenint unes atribucions unes altres, unes permeten fer unes coses, unes altres permeten fer unes altres, unes permeten incorporar empreses grans, a les altres no, però una mica el concepte, el que nosaltres el que estem treballant i Manresa i Lumina té al cap també, és això, vull dir, mancomunar serveis energètics per donar serveis als que són socis. I quan parlem de mancomunar serveis energètics, no parlem, evidentment, només d'autoconsum, que l'autoconsum és la primera, és a dir, és un vector, és un element que ara és relativament econòmic, és viable, té uns períodes de retorn curts i s'ha de fer, s'ha de ficar autoconsum a tot arreu, però és només una petita part del potencial que poden tenir les comunitats energètiques. És a dir, la distribució d'energia tèrmica és una altra, els serveis de mobilitat elèctrica compartida és una altra, els temes d'agregació de demanda per acabar venent serveis de flexibilitat pot ser un altre servei que tinguin aquestes comunitats energètiques. Llavors, la pregunta una mica que en diferents entorns ens hem fet i en fòrums d'aquests que sol sortir, però no sé, Manresa mateix ja tenen una associació d'empresaris, per què cal muntar aquesta altra estructura jurídica, perquè al final és una altra estructura jurídica, per fer aquestes coses que ja podríem fer directament. Llavors, sí, entre cometes, perquè les atribucions que es preveuen per a les comunitats energètiques, algunes s'han vist ara ja amb aquest decret que vola i altres que es veuen, sí que permetran fer activitats a les comunitats energètiques que no tindrà una associació que no tingui aquest tipus. I per altra banda també accedir a depèn quin tipus de subvencions, també s'ha de dir que hi poden accedir el que són les comunitats energètiques amb persona jurídica. Però una mica perquè s'ha fet
com una comunitat energètica i no s'ha tirat, s'ho podrà explicar més bé o a Montse, que no els quan Sí, decidir. ara ens ho explicarà. Simplement m'agradaria, abans de donar-li també veu a la Montse, fer-te una pregunta en relació amb el que comentaves. Si mirem els diferents projectes que estan tirat endavant o que estan treballant en tot el territori, veiem que hi ha diferents formes jurídiques, diferents models d'entitat. Heu vist vosaltres des de Suno i des d'ePlural que hi ha un tipus concret, tipus cooperativa, associació, que sigui més beneficiós o no? Seria una mica estudiar cada cas i adaptar-lo a les necessitats? Aviam, partint de que Suno som una cooperativa sense ànim de lucre, que estem dintre un grup de cooperatives sense ànim de lucre i que defensem el model cooperatiu. Independentment d'això, sí que al final s'han estudiat, nosaltres hem fet informes, s'han fet altres informes, estudiant les diferents formes jurídiques que tenen sentit en un polígon, en un entorn industrial, i sí que hem acabat aterrant que les que més s'assimilaven al que indicaven les directives de comunitats energètiques era la forma cooperativa. I llavors ha estat una mica aquest anàlisi de diferenciació, el fet que siguin sense ànim de lucre, el fet de la participació voluntària i tot això ha facilitat. És a dir, estava com molt clar que el model de la cooperativa encaixava, els hi va encaixar, i els informes jurídics que teníem i això ens aportaven cap aquí. Us portaven cap aquí, no? Vale, merci. Doncs, Montserrat, si ens vols explicar una mica també des de l'associació com va sorgir aquesta iniciativa, què us va portar, quines inquietuds us van portar a plantejar-vos el tema de la comunitat energètica i també una mica els antecedents de l'associació, perquè sé que sou una associació que fa molts anys que camineu i en aquest sentit ja teníeu molta feina feta, no? Sí, una mica sí que la clau, penso, de l'èxit d'aquesta nostra comunitat energètica l'atribuïm a l'associació, a la gestió aquesta compartida, aquesta facilitat de col·laborar entre nosaltres, d'emprendre projectes comuns en benefici de tots. Nosaltres, esclar, Bufalvent, l'associació es va constituir l'any 90, evidentment, associar-te i començar a fer una comunitat energètica és una mica així atrevit, no? Tot i que sí que és cert que normalment les associacions d'empresaris neixen quan tenen algun problema les empreses o quan tenen alguna inquietud, no? I ara l'energia doncs sí que és un pretext, no? Perquè les empreses, jo crec, comencin a col·laborar i comencin a fer coses junts, no? Que poden començar constituint una comunitat energètica i acabant compartint d'altres serveis, no? Però sí que en el nostre cas particular, Manresa Il·lumina neix d'aquesta facilitat a l'hora de compartir serveis, d'emprendre projectes junts que tenim, d'aquesta cultura ja col·laborativa, cooperativa i associativa que tenen els empresaris de Manresa. Nosaltres, clar, lògicament, hem tingut diferents fases de funcionament a l'entitat. Hi va haver una fase inicial per assentar el polígon, per netejar-lo, per endreçar-lo. Després vam millorar la senyalització, vam millorar la seguretat, vam fer arribar la fibra òptica, vam ser capaços de construir una escola bressol al polígon. Us explico molt ràpid una mica l'evolució que hem tingut, perquè no hem començat constituint una comunitat. Llavors va ser, penso que l'any 2015, que Manresa es va implicar en un projecte d'economia circular i simbiosi industrial, en el qual l'Associació d'Empresaris de Bufalvent hi va participar. Vam crear el que se'n deia Oficina de Sinergies Bufalvent, on els empresaris podien adreçar-se quan volien fer estudis energètics o volien fer qualsevol cosa relacionada amb el tema de la simbiosi industrial. I el tema energètic sempre havia pidolat dintre d'aquesta oficina. Llavors va ser quan l'Ajuntament va sol·licitar un ajut a la Diputació de Barcelona, ja molt centrat en el tema de l'energia solar fotovoltaica, per veure quina capacitat de generació tenia Bufalvent en quant a energia solar fotovoltaica amb coberta. I vam fer aquest estudi gràcies al finançament de la Diputació de Barcelona
I quan vam fer aquest estudi de quina capacitat teníem de generar, també vam fer quin consum teníem. I aquí vàrem arribar a diverses conclusions. I la més important, penso, que teníem era que érem capaços de generar tota l'energia solar fotovoltaica que el polígon consumia. O sigui, ens podríem desendollar. Hi ha aquí una empresa coreana que deia escolta, ens desendollem de la xarxa i ens espavilem nosaltres i ens generem... Sí, autosuficients, no? Autosuficients. Però també ens vam adonar d'una qüestió molt rellevant i era que teníem empreses en una coberta molt gran, amb molt poc consum energètic, i empreses amb molt poques cobertes amb molt consum. És a dir, empreses que podien generar molta energia que no mai consumirien pròpiament, sinó que l'haurien d'acabar llançant a la xarxa, i empreses que no serien mai capaces de generar tota l'energia que ells necessitaven. I d'aquí nosaltres hem tingut sempre al costat, aquí a l'oficina de Sinergies, un noi que es diu Josep Rossell, que és la persona que ens ha ajudat i que ens acompanya en tot aquest projecte, un tècnic especialista en molts àmbits, però en l'energètic també. I el Josep ens va començar a parlar, diu, ostres, és que comença a sonar això de la comunitat energètica. I de nou, aquí la Diputació de Barcelona ens va adreçar a MEP Plural, que és aquest grup de cooperatives que ens ha acompanyat en tot aquest projecte, i van començar a estudiar la possibilitat de constituir aquesta comunitat energètica, estudiar quin model organitzatiu havíem de tenir, estudiar si tècnicament i econòmicament això era viable, i els estatuts i de més. Molt bé. I d'aquí... Sí, una mica el resum. El resum és que es va veure que era viable en aquesta primera fase i en un estudi previ, que era totalment viable la constitució d'una comunitat. El primer estudi es van desenvolupar amb 17 empreses i al veure això i parlar-ho amb les empreses de l'associació, el 2 de novembre del 22 es va constituir la Comunitat Energètica Empresarial Manresa Il·lumina. Sí, molt interessant, Montserrat, el que ens comentes. També, i en quin punt us trobeu a dia d'avui? A dia d'avui ens trobem que ahir vam fer una reunió del Consell Rector, perquè, com deia el Jesús, nosaltres estem constituïts en cooperativa. La cooperativa, l'òrgan principal de direcció és el Consell Rector. Ahir es va constituir el Consell Rector per aprovar el projecte tècnic i econòmic d'aquesta cooperativa amb 13 instal·lacions. I el dia avui es reuneix el nostre soci financer per aprovar l'operació financera i el dia 28 de juny es constitueix una assemblea extraordinària de socis per aprovar entre tots el projecte tècnic, el projecte econòmic i el finançament. Si ens el donen, que avui sabrem si és així o no. Si us ho donen o no. Exacte. Sí, molt interessant. I quants empresaris hi ha a la comunitat? A dia d'avui hi ha 36 empreses. 36 dintre de tot aquest joc de qui genera, qui consumeix, això us explicarà més bé el Jesús com funciona tota la casuística tècnica. A dia d'avui som 36 empreses. Sí, són moltes, és envejable. La veritat és que molta feina també que heu fet des de l'associació i un model a tenir en compte. Jesús, si ens vols explicar així 4 detalls també del tema tècnic, on es posaran les plaques, a les teulades més adients, suposo, una mica, si ens pots fer una mica de resum. Sí. Abans d'entrar en el tema tècnic, nosaltres una mica em deixen xerrar, jo xerro. Sí, xerra. El que hem anat veient o intentar desenvolupar comunitats energètiques, sobretot en polígons industrials, hi ha com dues dimensions molt clares. La dimensió tècnica, que al final ficar plaques, més o menys tots ens en sortim, està bastant clar, i la dimensió comunitària, que aquesta és el que més costa, de que hi hagi una comunitat forta, estructurada, que permeti plantejar solucions tècniques de forma conjunta. I gran part, quasi bé tot l'èxit de Manresa Il·lumina és aquest, que la feina que ja havíem fet abans, la Montse i companyia, ha ajudat a que ara podem estar en aquesta situació amb els temps que s'està portant. Llavors,
Amb la part aquesta comunitària ja molt treballada, es va entrar a fer els estudis de la part tècnica. Els estudis de la part tècnica el que es va plantejar és mirar les empreses que volien estar com a consumidores, és a dir, que volien rebre energia de la comunitat energètica, es va enquadrar, es va mirar els seus perfils de demanda, els seus perfils horaris i es va intentar dimensionar una sèrie d'instal·lacions que permetessin cobrir aproximadament el 30% de la demanda per intentar minimitzar el nombre d'excedents que hi havia. Llavors, es van mirar les cobertes que hi havia disponibles i es van aprofitar les cobertes que hi havia disponibles per cobrir aquesta demanda energètica. Què va passar? Que inicialment hi havia poques tallons, hi havia poques, no sé quantes eren inicialment, si n'hi havia 17, em sembla, si no m'equivoco. Es va fer un dimensionament i després, quan la cosa va anar avançant, les empreses es van animar i ara ja són això, 30 i pic. Llavors, el que s'ha fet és fer créixer tota la instal·lació, però una mica el model, el que s'ha buscat és això, que hi hagi una minimització d'excedents i que totes les instal·lacions siguin propietat de la comunitat energètica. És a dir, l'estructura, i no sé si entro una mica més amb la part tècnica, Marta, què et sembla? Sí. Doncs una mica el model que s'ha fet allà és això, vull dir, totes les instal·lacions són propietat de la comunitat energètica, totes es connecten amb venda d'excedents, és a dir, es connecten directament a xarxa, tenen la seva caixa, tenen el seu comptador, i llavors el que es fa és que cada instal·lació té una sèrie d'usuaris connectats o de socis connectats associats en aquesta instal·lació amb la veta corresponent per cobrir aproximadament aquest 30% de la seva demanda i llavors es van fer les curves. I llavors, clar, què pot passar i què passarà i què sabem que passarà? Doncs que, evidentment, la corba de producció difícilment casarà al 100% amb la corba de demanda, és a dir, que hi haurà excedents. Què en farem d'aquests excedents? Aquests excedents seran, és a dir, la comunitat energètica tindrà un representant, es vendran aquests excedents i serviran per rebaixar la quota dels socis que estan participant en les instal·lacions. I d'aquesta manera, és a dir, els socis a les seves instal·lacions interiors no hi fan res. Poden fer el que vulguin, però en referència a això no hi fan res. Reben un lloguer per tenir per això, per la cessió de la coberta, i d'aquesta manera es fa d'una forma mancomunada, es va buscar el mínim cost. El mínim cost. I aquesta és la intenció. Exacte, i perquè... Sí, digues, Montserrat. Vas dir una cosa en referència al tema dels excedents, perquè aquests tècnics sempre parlen d'excedents i d'excedents, i jo sempre dic que la finalitat de la cooperativa és anar a buscar l'excedent zero, és a dir, o arribar a zero. O sigui, ens hem d'espavilar i ser prou hàbils per trobar consumidors per tot el que generem i per totes les hores que generem. La sort de la nostra comunitat és que és una comunitat empresarial que poden participar-hi tots els empresaris de la ciutat que estan a polígons i, per tant, mira, aquí a 500 metres tenim el polígon Els Trullols, que és un polígon totalment comercial, que al cap de setmana que bufa el vent pràcticament no hi ha activitat, allà van a totes i van a tota màquina, per tant, al cap de... O sigui, això ara, la llei, Jesús, oi? Que ara ja ho preveu, que tu puguis dir, doncs mira, de 6 a 7 aquesta energia la utilitza aquest i a la mateixa hora, el dissabte, no és aquest, sinó que és l'altre. Per tant, tot això és el que anem nosaltres. El balanç horari, no? És que aquí és on hi ha realment el benefici, O sigui, a no tenir excedents. Estem d'acord, Jesús? Jo, per més que he mirat números i comptes d'explotació d'aquestes comunitats, el benefici real està on quan tu no llences res. O sigui, optimitzes al màxim el que tu generes. I aquí l'habilitat i la gestió d'aquesta comunitat energètica d'anar a buscar aquest consumidor per optimitzar tot el que generem. Sí, molt interessant. Referent al que... Sí. Digues. Que amb això que comenta la Montse, que evidentment totalment d'acord, hi ha
aquest altre servei que dèiem que ha d'oferir o que pot oferir la comunitat energètica, que és com ajudar a flexibilitzar la demanda. És a dir, com moure les demandes internes per quadrar els seus consums amb la corba de producció horària. I hi ha processos que no poden, però altres sí. Llavors, que això sí que en un futur es poden fer estudis de flexibilitat i veure ben bé com anar quadrant totes aquestes corbes. La meva pregunta següent anava una mica en relació al que comenteu i era com quin futur preveieu, propers passos, us interessaria integrar més serveis, una mica quin pla de creixement teniu de la comunitat? Home, a veure, nosaltres tenim molts projectes, o sigui, ha sigut molt complicat arribar on hem arribat avui aquí, vull dir, no ha sigut fàcil. Bueno, hi ha hagut molts entrebancs, hem sigut capaços i valents, hem tirat endavant, no ens hem enfonsat perquè ha sigut realment complicat. Però jo avui enviava un mail a tots els que hem col·laborat una mica fins a dia d'avui, que estem ara en mans del finançament, que ens aprovin aquest finançament, que és clau, perquè clar, avui és un dia clau, que és el que ens ha d'aprovar, i els deia que, ostres, que hem sigut molt valents i que hem tirat endavant això i que som capaços de tirar endavant moltes més coses plegats. La comunitat no pararà. La comunitat és de la ciutat de Manresa. Neix amb un primer projecte Bufalvent. Nosaltres hem demanat un finançament a l'Implementa. Aquest Implementa, l'energia solar fotovoltaica només és un àmbit, però n'hi ha dos més. Un altre és l'energia eòlica i la mobilitat sostenible. Si arriba aquest finançament de Madrid, que esperem que arribi, aquest ajut, en aquest ajut haurem de ja anar pel segon i tercer projecte, que és aquesta eòlica i aquesta mobilitat sostenible. Llavors tenim Trullols, que també estan amb ganes de desenvolupar projectes, Pont Nou i Dolors. Vull dir que nosaltres tenim molta compra agregada d'energia. Allà on no arribi l'energia que ens generem, parlarem amb Som Energia, crec que es diuen, i estem ja tractant per comprar-los energia gran, en volum, i que ens facin bons preus. Per què? Doncs per oferir-lo a les empreses. Torno a dir, la sort que tenim nosaltres és que tenim un accés molt directe i molt franc amb les empreses i amb una relació de molt de temps que saben que els ajudem. Que tot el que decidim és amb assemblees, vull dir que són qüestions molt participades i molt obertes, totes les decisions que es prenen, i per tant tothom hi participa. Llavors, estem molt valents, estem forts i estem convençuts del que fem, que és el més important. És el que toca fer perquè el país ho necessita, vull dir que... I aquí estem. Sí, Montserrat. Estem sobre l'hora, si voleu ho deixem aquí perquè ha sigut així una mica ràpid, però agrair-vos als dos, també explicar l'experiència de Bufalvent, de la comunitat energètica Manresa Il·lumina, agrair-vos haver-vos connectat avui i també que sapigueu això, que des de les oficines de transició energètica estem intentant impulsar projectes similars d'impuls de comunitats energètiques, sobretot en zones industrials. Hem realitzat algunes jornades presencials ja amb els empresaris, dir-nos que clar, nosaltres no tenim aquesta experiència darrere que portàveu vosaltres, Montserrat, i ens està costant una mica, però esperem entre tots poder tirar endavant aquests projectes i res, si rebem alguna consulta referent al que ens heu presentat avui, doncs ja la resoltem nosaltres o ja us contactarem, d'acord? Deixeu-me dir només que jo per acabar, vull dir que els empresaris que avui puguin estar aquí, que siguin valents, que no esperin tampoc a tenir un gran quòrum per tirar endavant un projecte, perquè si esperem a ser-hi tots no farem mai res, això està clar, que siguin valents, que parlin amb vosaltres, que parlin amb E-Plural, que són grans professionals, han creat guies, això explica-ho tu, Jesús, guies de crear comunitats i que ara és molt fàcil, que aprofitin tots els errors que hem comès nosaltres per tirar endavant i que creïn comunitats i que nosaltres a Bufalvent, amb tot el que puguem ajudar, aquí estem. Sí, d'acord, Montserrat. Sí, aprofitant això, ja acabo. Com diu la Montserrat, tots els empresaris, sigueu valents, tireu endavant aquestes iniciatives i si esteu interessats, que sapigueu que des de la Diputació de Girona us podem ajudar i ens podeu contactar i mirarem de tirar endavant tots els projectes que surtin. D'acord? Moltes gràcies per connectar-vos i bon cafè. Merci. Merci. Gràcies. Adéu, bon dia. Bon dia.